Fes etern l'Spotify Camp Nou. Aquí t'has emocionat fent història amb el Barça. Sobre aquesta gespa has viscut moments inoblidables. Has cridat gols que t'han fet aixecar d'aquests seients una i mil vegades. Has tocat el cel quan la pilota tocava la xarxa. Un estadi ple de records que mira amb il·lusió cap al futur. Per tot això, ara tens l'oportunitat única d'aconseguir els objectes que han estat testimonis de la gran llegenda de l'Spotify Camp Nou. Una col·lecció memorable per fer etern el nostre estadi. Ple d'història, ple de futur.